El teu professor es diu Daniel Vinyals. Sí? Com ho saps? És el meu pare. Això ho va formular un historiador francès que es deia Marc Bloch. Perquè sabem com ha mort. No m'ho puc creure. Has buscat a la Viquipèdia? I què passa? Tothom ho fa? El meu pare i jo no tenim relació. Ens veiem 1 o 2 cops l'any. Hòstia, Que no sóc una recerca històrica de les teves, que no tot ha de ser tan raonable. Era un nen de 16 anys i estava aterroritzat amb el que estava a punt de passar. I caigué el primer mentre cridava Vive la France. Sembla una novel·la barata. Però és que això ho he tret d'una web americana d'història. Quan els investigadors els van demanar més explicacions, van començar a construir un record. I m'he adonat que no hi havia ningú que tingués 16 anys. Feia temps que no ens vèiem, he pensat que potser que et faria gràcia, que estaria bé que ell també hi fos. Per fi ho he trobat! Era just aquí, a dalt a la dreta!